presentarem el primer participant, la coral infantil d'Esclop, que ja poden començar el programa. Gràcies a la voluntat i a la determinació dels pares dels components de la coral infantil, la seva continuïtat queda garantida. Per aquest motiu, els de la coral Pedressó ens sentim també molt contents i satisfets que la nostra petita cantera mantingui la seva activitat. Si a tot això li sumem un jove i nou relleu musical, el futur d'aquesta coral cassanenca ja és una realitat. Per part de la coral Pedressó teniu assegurat el nostre suport i us encoratgem en la vostra tasca, desitjant-vos els millors èxits. Com es mereixen, demanem la benvinguda a les dues noves directores, l'Alba Rabassetes i Bonet i la Gemma González i Vilaú.